Estúpid mautonoca sinistra, lladre de receptes, caracul. Mira, Homer, potser et consoli el fet de saber que una cosa que vas crear tu estigui fent feliç tanta gent. Oh, mira, estic fent feliç la gent. Que bé, sóc un home màgic del país feliç, de la casa, de la regalèstia, del carrer, de les llaminadures. Ah, per cert, volia ser sarcàstic. Ho has sigut.